Em vaig enterar ja que sí, que em volien casar en aquell estiu. Que ja tenien una persona que havien pensat i tot. Sense ni conèixer ni res. Amb 13 anys jo no et sé dir quina capacitat tenia. T'ho prometo que no et sé dir si jo tenia la capacitat de dir sí o no. És que tenia 13 anys. Ells volien el casament al canvi de diners. Que va ser un compromís, canvi de papers. Ell volia papers, ells volien calés i a mi em van com mig vendre. Aquella mateixa nit, doncs, has de mantenir relacions amb aquest home. Encara que tu no ho vulguis. O sigui, pràcticament és com una... És com una violació, no? Jo tenia 15 anys. Aquí demano ajuda. No em vull casar-me. I si el dia de demà ho faig, vull escollir-ho jo. Són les protagonistes de Vull escollir-lo jo. Aquest és el reportatge sobre els matrimonis forçats que el 30 Minuts emetrà aquest diumenge. Esteu Lloredó, el responsable d'aquesta feina. Bon dia i gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Teníeu clar que aquest era un tema per fer? Sí, teníem clar que era un tema per fer perquè crec que estem com en un punt d'inflexió que els últims potser 2 anys han començat a sortir casos perquè hem de tenir en compte que és un tema molt invisible, no? És una de les violències masclistes més poc conegudes. I sí que és veritat que els últims temps se n'està parlant i era el moment de plantejar-ho, no? La dificultat, per tant, principal, entenc que ha estat convèncer tots aquests testimonis que ara sentíem de fer-ho públic, perquè fer-ho públic vol dir sortir a la tele i vol dir que se n'assabenti tothom. Sí. Nosaltres pensàvem que ens costaria més. La realitat ha estat que, sent un tema tan tabú, no?, que no se'n parla dintre de les comunitats on es donen aquests casos, totes aquestes noies ens havien manifestat la por que tenien de que se sabés, no?, de que les seves famílies les veiessin, no?, i per tant, de la reacció de la família. En canvi, totes estaven molt convençudes de fer-ho, no?, hi ha hagut com una... Com ens ha sorprès, no?, que tinguessin tan clar que, malgrat aquesta por, volien sortir perquè... Jo crec que la clau és que s'han sentit molt soles i era una manera, per elles és una manera d'ajudar que altres noies que es puguin també sentir soles en aquest camí no els passi el mateix. No? En el reportatge feu èmfasi en deixar clares les diferències entre matrimoni concertat i matrimoni forçat. Sí. Per què us interessava? És un tema... És una línia fina, aquesta? Sí, és un tema molt, molt clau, també, perquè... Clar, no tots els matrimonis concertats són matrimonis forçats, no? Evidentment, hi ha moltes comunitats on el matrimoni és un tema més familiar, no? És un acord més de la família que no una decisió individual. I això és lícit, no? No té per què no ser-ho. El que passa que la pregunta és fins a quin punt, quan hi ha un matrimoni concertat, no?, sobretot quan es concerta amb una persona que potser ve del país d'origen, aquestes persones han tingut capacitat de decidir lliurement dir sí o no, no? O fins a quin punt s'han vist pressionades. El cas del cas de la Maria, amb la que no sé si parlarem ara. Sí, ara la saludarem. Sí, és un cas d'aquestes característiques, no? No és que t'obliguin directament a casar-te, però et veus amb un entorn que t'està pressionant. Tu tens 13 anys, 15 anys, clar, i acabes dient que sí. Fins a quin punt has tingut capacitat de dir no, doncs no vull, no? Clar, el tema de l'edat és clau en aquí, no? Maria Sey, bon dia. Bon dia. La Maria és una de les veus, una de les persones que veurem al 30 Minuts aquest diumenge. Et van prometre amb 13 anys. Per tant, el que deia ara l'Ester, no? Vist en perspectiva, amb 13 anys es pot tenir criteri, força per enfrontar-te a una decisió així, que, de fet, han pres per tu, no?, els pares o la família que t'envolta? Bueno, és el que dic en el documental. Al final, amb 13 anys no tens la capacitat per saber què és un matrimoni, no?, què comporta... ens ho imaginem d'una altra manera, siguin joves. Llavors, tu l'únic que saps és que ho estàs fent bé, ho estàs fent correcte, que els teus pares estaran orgullosos i al final no hi ha la idea aquesta de l'amor, no? O sigui,
No és, per mi no es pot saber, amb 13 anys o amb 15 no es pot saber realment què és el matrimoni i com, què és el que portarà, no? Perquè és algo de per vida. Llavors t'hi trobes quan vas madurant i vas trobant en què no és el que imaginaves, no? I te dones compte que, ostres, és que en aquella edat jo no tenia la capacitat de saber què era o què serà, no?, en el futur. Afegim a la conversa el cas de la Sugnit, que també coneixerem al 30 minuts. És una mica diferent perquè a la Sugnit la prometen primer amb un home, però el matrimoni no se celebra, busquen un altre marit i llavors ella suposa la decisió de la família i intenta marxar. Sugnit, bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. En el teu cas, com reaccionen a casa teva quan tu dius no, jo no em vull casar amb l'home que m'heu triat? Bueno, reaccionen malament, com que és més a més tema comunitat, tema on viuen, o sigui, tot el món és la vida, i més tot el món. I quan dic que malament. Tenim Sugnit, no sé què passa, que no t'acabem de sentir del tot bé. Mirem a veure si ho podem ajustar una miqueta. En el cas de la Maria, hi ha un moment que tu dius jo no vull seguir casada, no?, amb aquesta persona. Aleshores, què passa? Bueno, quan tu agafes una maduresa i t'imagines la vida d'una manera, no?, que al final és el que li vaig comentar a l'Esther també, no és, en el meu cas, jo no em sento víctima, no és una cosa forçada. Però sí que jo soc catalana, soc educada aquí, he barrejat cultures, llavors amb una persona que té una altra mentalitat molt, molt forta, molt, que no, tampoc no té la iniciativa aquesta d'adaptar-se, és molt difícil conviure. Viure en algo que tu no vols viure, llavors és o adaptar-te o ser tu. I bueno, quan jo sé que no estic bé, no soc feliç, intento sortir, allà és quan és més complicat, no? Quan l'home vol divorciar-se ho té més fàcil, la dona quan vol divorciar-se pues, li costa molt més. Té de seguir uns processos, t'insisteixen molt, la comunitat et suplica molt perquè segueixis aguantant, perquè, bueno, i és complicat. A l'hora de dibuixar-me és quan m'adono compte que estic molt, molt lligada i que em costarà molt. I sí, tampoc tinc recolzament. Clar, però se'n surt, Esther. Se'n surt, però el seu cas és molt, molt comú, no? Potser més comú que la Sugnit, que no sé si podrem parlar amb ella. Sí, ara la recuperarem, sí. Però que és un cas com més extrem on hi ha violència, fins i tot física, no? El cas de la Sugnit no és això. La pressió és més de tota la comunitat, no?, del que s'entén el seu entorn de referència, que és molt tancat, no? I se'n surt, però és un altre dels casos on es parla de matrimoni forçat, perquè és, tu t'has casat perquè t'has vist abocada, no? Ets menor d'edat, t'has vist abocada a aquest matrimoni, però quan tu decideixes sortir-te'n, no pots, no? O sigui, és una altra forma de matrimoni forçat, és el no poder divorciar-te, no? I això és molt, molt, molt comú, molt. O sigui, de noies que tenen que aguantar anys i anys perquè cada vegada que ho intenten divorciar-se, tenen a tot el pes aquest, tot un conjunt d'expectatives, de pressions de tota la comunitat per evitar-ho, no? Suposo que deuen portar enfrontaments fins i tot amb les famílies, no? Sí, perquè, clar, trencar això, marxar no és tan fàcil. També no estem parlant, potser, ja que ets menor d'edat, però si tens 18, 19, 20 anys, potser tampoc tens la capacitat econòmica ni potser els recursos emocionals per començar de zero, no? De fet, la Sugnit va intentar marxar, no?, fugir d'aquest matrimoni, i a veure si ara Sugnit tenim millor qualitat, eh? Et preguntàvem això, amb la reacció de la família i què és el que va passar. Bueno, quan vaig dir que marxava perquè sabia que el matrimoni, el primer matrimoni, s'havia trencat per coses que van passar, i me volien enviar cap a l'Índia perquè em volien casar, que volien ja un noi per mi, i em volien enviar, i jo això no acceptava. I quan els hi vaig dir que marxava,
ja me van començar a pagar-me, no deixar me van lligar de mans i els peus i no voler deixar sortir de casa perquè ja me volien matar, perquè si una noia marxa de casa és molt greu per tota la comunitat, tota la família, o sigui que està vist molt malament. Quants anys tenies? Ja tenia 19 anys. 19. I a qui es recorre per buscar ajuda en una situació així? Me'n vaig demanar ajuda als Mossos. Com que feia de traductora, vaig poder demanar ajuda al Consell Comarcal, al Benestar Social. I des d'allà me van donar camins on podia anar-hi, però com que era major d'edat, tenia que ser jo, com no me podien ajudar tampoc els Mossos, perquè ja era major d'edat, era una decisió meva. Perquè, la cultura d'aquí, la cultura d'allà, allà no té majoria d'edat, i en canvi aquí sí. I això també és un tema que dius, ostres, jo soc major d'edat i tinc 19 anys i puc decidir les coses jo, i no és així. Necessito igual d'ajuda, siguem major d'edat, perquè no tinc recursos, no sé on anar a demanar ajuda. Al cap d'un temps, a més, em sembla, Esther, en el cas de la Sugnit, ella mateixa va saber que darrere del matrimoni hi havia hagut, a més, un intercanvi, no un pagament. Sí. Això és habitual? Passa. El que passa que depèn de la cultura, també, de vegades, el tema de la dot. En aquest cas, era un pagament directe per aconseguir papers per aquest noi. Això és un intercanvi econòmic que no és tan habitual. Però el tema de donar uns diners, sí, clar, és habitual en moltes cultures, no? Això suposo que et va fer encara més mal, Sugnit. Sí. Perquè, com que ja des de petita t'ensenyi que casaràs, ja tens una imatge al cap, encara que no sigui la persona que tu voldries, però almenys te cases i ja està. Però quan saps que, a més, t'estan venguent, això fa molt de mal, perquè són els teus pares i t'estan venguent canvi de diners. Et puc preguntar com ha quedat la relació amb la teva família després de tot això, Sugnit? Tallada, totalment. Totalment. Totalment tallada, ja no ni parlem ni ens hem vist mai més. I ha estat molt difícil, però bueno, així puc seguir la vida que jo vull, sí, que puc tirar endavant i tallar tota la relació amb la comunitat de l'Índia. Sí, que he pogut tirar endavant i he tingut una feina i he tingut amics i famílies que m'han pogut ajudar. Hi ha un sentiment de culpa, també inevitable, al darrere de molts d'aquests casos, sobretot no, en casos d'aquests que es decideix un trencament, que vol dir renunciar, no, a la teva família. Sí, és un sentiment que hem anat veient amb moltes d'aquestes noies, perquè al final trencar amb la família és trencar amb tot, no? És una decisió molt forta. I sempre hi ha com un sentiment de que estic fent mal als meus pares, que al final són els teus pares. Potser el cas de la Sugnit és tan extrem que no... És diferent, eh? Això també et blinda, potser. El procés psicològic és diferent, però moltes vegades aquests pares no són maltractadors. Senzillament pensen que això és el millor per a les seves filles, no? Clar. I sí que hi ha una mica aquest procés. I hi ha moltes d'aquestes noies que aconsegueixen recuperar el vincle familiar. Al cap dels anys. Al cap dels anys, quan ja són adultes, quan estan més fortes, no? Quan ja poden elles dir el que volen, no? Però sí, hi ha aquest sentiment que les persegueix, passa factura, això passa factura. Maria, en el teu cas, no, malgrat la pressió familiar, no, per no... Vaja, perquè no et divorciessis, això s'ha normalitzat amb el temps? Bueno, tampoc fa gaire, el procés s'està normalitzant. Val. A mi també, bueno, també va costant, saps que hi ha uns lligams que s'han trencat, gent que potser abans et parlava molt i et tenia molt en alça, no?, de que estaves fent bé les coses i tal, ara de cop t'han deixat de parlar o et miren com que t'has desviat, no?, com que t'has desviat. I al final és pensar per tu i, bueno, jo sempre he tingut el recolzament del meu pare i bueno, a ells també els hi ha costat. Al final és la comunitat, la família... el que diran, tot això afecta molt, però bueno, veig que mentre va passant el temps es va normalitzant
i bueno, espero que sigui normalitzant. No? Ara t'estem veient ja. amb la teva filla, eh? Sí, sí, sí. Clar, aquests elements també pesen, no? Quan hi ha fills... Clar. Sí, és l'únic cas que surt al reportatge amb fills, eh? Fills. Sí, sí, sí. Sí, sí. Maria, digues. No, que és quan tens un fill que és més complicat això d'intentar divorciar-te, perquè, clar, ja has format una família i encara pressiona més pel tema dels nens, dels fills, que ja, saps? Que el divorci no li serà bé. Llavors tu estàs en fer el que tu sents o, saps? O al final aguantar pels de més. I, bueno, jo vaig escollir de moment per mi i perquè sé que també la meva filla estarà millor si jo estic bé. Maria Sey i Sugnit, gràcies per atendre la nostra trucada. Gràcies també, no?, per obrir-vos a l'Ester i a l'equip del 30, perquè la seva valentia farà que això, no?, I tant. Ho puguem visibilitzar, no?, perquè al final fins que no ho sents i no t'ho expliquen directament, no sé, eh? Sí. Vés que aquí l'Olga i l'Andreu, aquí només podem fer que escoltar i poca cosa més, eh? Sí, no? I denunciar. Escoltar, sí, i denunciar. Sí, sí. Primer agrair que s'hagi posat amb el radar, perquè hi ha una quantitat de temes que són invisibles, sí, absolutament, sí, sí. Fins que algú no els posa amb el radar de forma evident i a ser possible amb un horari de màxima audiència, sí, que tothom ho escolti. Això és imprescindible. I després, respecte a les famílies, un parell de coses només. Per un cantó, clar, aquelles famílies, i suposo que l'Ester ho ha vist, per ells, al seu punt de vista, estan fent el millor que poden fer per les seves filles, tenint en compte que el que els hi proporcionen és una seguretat, és a dir, algú que les protegeix, un marit, i una manutenció econòmica, algú que vetllarà per elles i els hi donarà de menjar. I com a priori les necessitats de les dones són aquestes i poques més, doncs estan fent el millor que poden fer per les seves dones. Clar, quan nosaltres rebem els casos i els veiem i els coneixem, el que veiem és una forma d'esclavitud moderna, 100%. És una anul·lació absoluta de qualsevol aspiració d'una dona com a dona i de les seves necessitats. I el paradigma entre una cosa i l'altra és tan xocant que et produeix un curtcircuit. Amb les famílies heu parlat? Heu pogut parlar-hi? No, només amb la família de la Maria, sí. Perquè és una família molt normal. És no és una família que hagi volgut maltractar la seva filla, ni molt menys. I ha evolucionat molt. Pensa que és una família que porta 20 anys visquent a Catalunya i han anat evolucionant, eh? I han passat de no voler que la seva filla se separi a finalment dir, bueno, doncs, escolta'm, doncs és igual. I si ara la veuen bé, doncs i segurament... I precisament el pare ens deia, és que em truquen de l'Àfrica dient-me que m'he convertit en blanc. Que m'he convertit en blanc i que estic agafant les costums d'Europa perquè no controlo la meva filla, saps? O sigui, que també hi ha una evolució que ha d'haver-hi. I el canvi, a més, ha de venir des de dintre clar, de les comunitats, perquè la intervenció policial en casos extrems, evidentment que hi ha d'haver-hi, en casos de menors d'edat, però que això no soluciona, ha de ser l'última opció, no? Clar, l'última opció. Sí. Andreu, si no tens plan per diumenge a la nit, et vull clavat davant del 30 minuts, eh? Ho miraré. I m'ha fet pensar aquesta expressió de que t'estàs convertint en blanc, perquè he pensat en la meva àvia. La meva àvia, amb 14 o 15 anys, la volíem fer casar. Ah. I era blanca. I va acabar marxant en un poblet del Ferràs. Vull dir que tampoc fa no, tant... No fa tant, no? No fa tant. No fa tant. No fa tant. Ester Llaurador, com dèiem, a la Maria, a la Sugnit, moltíssimes gràcies per fer-nos aquest tastet del 30. Molt bé. A vosaltres. Que vagi molt bé. Ara...